Hola. Tu també eres de primero de periodismo. Ai, pues encantada. Hola. I saps on està la classe? Perquè no tenim ni idea. Pues, ¿os acompaña? Notícia, tu ja? Jo he estat veient això, que em sembla molt interessant, però és una mica antic. M'han explicat això de la tempestivitat i crec que no acaba de ser el que hem de trobar. Bé, jo continuaré buscant, que tinguis sort. Són com blocs de diferents temàtiques. Crec que trauré la notícia d'un d'aquests. Tu podries anar a veure els professionals a veure si et poden ajudar. Mira, jo crec que aquesta gent fa informació molt bona i que d'aquí podrem treure la notícia. Benvinguts al Ser Trencada. Benvinguts a Ser Trencada. Sí, sí, però això ja ho veurem després, que ara toca començar el programa. Bon dia i benvinguts als informatius de UPF Televisió. Molt bona tarda i benvinguts de nou a l'informatiu Televisió Pompeu Fabra. Bona tarda. Bona tarda, benvinguts a l'informatiu d'UPF Televisió. Bona tarda, avui és dia de valoració de la vaga general. Bona tarda, avui és dia de mobilitzacions a les universitats catalanes. Els estudiants protesten en contra de la pujada de taxes. L'Ajuntament d'Alella és ja el segon consistori que deixa de tributar els seus impostos a Espanya. Les eleccions italianes que se celebraran el proper cap de setmana, la majoria d'enquestes donen per guanyadora a la centre-esquerra de Pierluigi Bersani. La reconversió de la Model està aturada perquè el Departament de Justícia no ho considera prioritari. Barcelona és una de les ciutats on cada any arriben persones d'arreu del món. Malgrat les intencions inicials dels creadors de gossip, les conseqüències han estat unes altres. Segons l'entitat En Salut, el Servei Mèdic d'Empresa de la Universitat de Barcelona ha volgut minimitzar els símptomes de la malaltia, tot atribuint-los a problemes d'edat o fins i tot a cel·lulitis. El Barça s'enfrontarà mañana a les 9:15 contra el Milan en el partido de ida de los octavos de final de la Champions. Ens trobem a mitjans de febrer, però el temps hivernal i el cel gris ens abandonaran per regalar-nos uns dies de sol. Maria Corrales ens ho explica. Bona tarda, Maria. Bon dia, Luciana. Per fi ha sortit el sol després de 3 dies de nuvositat que ens han acompanyat al llarg de tota aquesta setmana. L'administració dels Estats Units es prepara per negociar avui un acord in extremis per tal d'evitar l'anomenat segrest fiscal que obligaria a reduir la despesa pública dràsticament. I el que fan bàsicament és saltar obstacles que es troben pel carrer. Aplicacions com el WhatsApp estan provocant que cada cop més la gent deixi d'enviar missatges de text i de realitzar trucades. La d'ahir va ser la segona vaga general que afronta l'executiu de Rajoy en menys d'un any de govern. Els manifestants s'han reunit per tal de reivindicar els drets perduts a l'última reforma laboral. Ara esperen ser escoltats en els pròxims dies. Pues yo no sé qué queréis que os diga. A mí esta gente no me parece muy seria. Yo no me fío. Yeah! El nostre convidat d'avui és un as sota la màniga. La cubana s'acomiada de Barcelona amb una última actuació de campanades de boda al Teatre Tívoli el proper dia 3 de març. Al meu costat tinc a Joan Pinyol i Laura Mont, tots dos estudiants de dret a la Pompeu Fabra. Tenim amb nosaltres Oriol Soler, alumne de Periodisme i Polítiques, que va participar en les protestes. Bon dia, Oriol. Bon dia. Mira, és que sóc un estudiant de Periodisme. Periodisme? Espera, que et faig un premsa. No, sí. Cause it ain't enough to mean it when you feel it once and you know it.
didn't change a single thing. It's that simple truth that always means the most to you, and you know it. So to say it. And we were spilling wine on your best friend's bed, and you said this was a different. Mira, es que la ley ni se la toman en serio. Todo sonrisas hasta que. Son Violeta, una hippie que recibió una paliza y perdió a sus mejores amigos, y León, un policía corrupto, y John, otro policía corrupto también. Esta noche, en 30 horas, la verdad sobre Woodstock. Estimat públic, molt bona nit i sigueu benvinguts al combat més esperat de la temporada. Sí, hola, doncs aquí hi ha un ambient de caos generalitzat. Juan Tomàs acaba de passar i té un aspecte molt descuidat. Porta unes ulleres que sembla que faci una setmana que no dorm i un polo rosa de la temporada passada. És que estàs la Aurora, el cinquè! No, rellegeix, rellegeix! Que es veu que és una d'aquestes, que està a les cantonades. Nos venimos aquí a este remotito lugar para platicar con los dos verdaderos protagonistas de esta historia. Tenemos con nosotros al señor Julián B.G. Miremos su nombre, señor Lecturas. Buenas tardes. Buenas tardes. Y la realmente protagonista de esta historia, nuestra compatriota que nos está atendiendo aquí unos minutitos. Buenas tardes, María Alejandra, gracias por atendernos. Buenas tardes, güey. Me va la vida, me va la gente de aquí y de allá. Me va la fiesta, la madrugada, me va el cantar. Me va el Pero eso no puede ser, María Teresa. Espera. Tu vols una notícia, oi que sí? Doncs jo te la puc proporcionar. Bueno, almenys una miqueta d'ajuda. Ves fora, que hi ha una font que t'ajudarà. Adéu! Aquí tens la teva notícia. Però que respecti el meu anonimat. És una càmera? No, càmeres no, càmeres no. Ei, que vas entrar a la notícia? M'han dit que abans s'ha de portar pel servei de correcció, que hi ha un senyor que es diu Carles Castro que te la deixarà perfecta. Vols que te la porti ara? Fins ara! Té, aquí la tens. Que vagi bé. No! Ui!
A veure què s'ha escrit. Però això només és premsa. On és la integració? I els enllaços a la web, ràdio i tele? I a més, aquest tema, els joves emprenedors no tots s'enteran. Bueno, tu mateixa.